Canal 9 comença avui les... Avui celebrem 10 anys de notícies. La història de televisió valenciana s'ha forjat al ritme de la informació. Les nostres càmeres han portat una dècada d'història a les seues cases. Disfrute un programa especial amb els fets més destacats i el treball dels periodistes vistos des d'un angle diferent. 10 anys de notícies, esta vesprada en Canal 9.